veiem l'1 de febrer al Vendrell. El nostre propòsit pel 2020 és... Quin és, Pau? Omplir Lliçà de Vall de joves i adolescents al... 14-15 de març. Veniu a la Troca Jove d'enguany. El meu propòsit pel 2020 és omplir els àmbits de persones compromeses que vulguin crear nous continguts que ajudin als centres d'esplai. Tenim un propòsit pel 2020 per generar moviment des de les zones i territoris. I és que us apunteu a totes les activitats territorials perquè així compartim experiències, creem xarxa i segur que us ho passareu molt bé. El nostre propòsit pel 2020 és poder formar-nos més per poder arribar més infants i poder transmetre els nostres correctament. Us esperem el 2020. T'esperem als àmbits del 2020. Ens veiem el 2020! Som moviment! Zero!